Morelos bo, arreu que la tires... No ho sé. Com va quedar la partida de Gorka? Ah, bé, 8-6, va guanyar. 8-6. Pacto, Pacto, què vols dir? Que estava arreglat. Ho van fer guapet i van quedar... Per no immiscuir-me i no pareixer massa sabut, li vaig dir a Waldo, quan estaven 7-6, li vaig dir, Waldo, què fareu? 7-7 i se'n deixareu per empatar? I em va dir, no, penseu guanyar, això faltava. I en aquest joc va fer. Es veu que ja havien quedat que ho farien llarguet i guapet i guanyaríem. Bé, va estar molt guapet. Vestiu de moros i pareixeu papes. Ja ho tens gravat? Sí, però no des del principi. Ah, tornem-ho a fer. Jo els guions me sé de memòria. Acció. Acció. Mira si sou inútils, que sou vestits de moros i pareixeu papes.